L'any 1971 es va inaugurar a Mataró la Fira Multisectorial, un acte que va marcar l'estrena d'una nova agrupació esportiva, artística i cultural de la ciutat. Eren les Majorets de Mataró, una comitiva de 32 noies d'entre 13 i 20 anys que anaven amb capa blava, faldilla blanca i guerrera vermella. Eren les Majorets de l'Enriqueta Lum. Bé, doncs vaig anar a la Festa Major a Vilassar de Dalt i vaig veure una desfilada d'unes majorets que crec que eren de Mollet, o sigui, de les primeres que hi havia en aquella època. I vaig pensar, doncs Mataró també podria tenir un grup. Ho vaig proposar a l'Ajuntament, a Cultura, crec que llavors hi havia l'alcalde, el senyor Sales Moret, i de Cultura hi havia en Carles Mons, i van acceptar la idea molt bé, i amb la condició de que ens pagarien la roba per una sola vegada, el vestuari, però havíem d'actuar 6 o 7 vegades l'any, com per exemple els dies més senyalats de festes de Mataró, les Santes, les Fires, l'homenatge a la bellesa, la cavalcada de Reis, i així es va ser. De seguida que vam sortir al carrer aquest grup, que va impactar molt, vam arrasar i vam portar molta gent a darrere nostra, des de la sortida que devia ser el centre de Mataró a la plaça de les Treses, plaça Santana, tota la Riera amunt, fins a la plaça Espanya i entrar en el parc on hi havia el recinte firal. Les Majorets són un grup de noies ballarines que desfilen, acompanyades d'una banda, pels carrers de pobles i ciutats, normalment per festes locals. La típica indumentària que utilitzen és una jaqueta guerrera, faldilla curta, botes altes i un barret. Tot i així, el que més identifica les Majorets d'arreu del món és el twirling, una tècnica gimnàstico-esportiva que consisteix en fer girar de forma artística i rítmica un bastó metàl·lic, la vareta. Les Majorets són un invent nord-americà i són molt populars a França i a altres països europeus. Les Majorets de Mataró van estrenar-se amb 32 noies, però al llarg dels anys el nombre de ballarines va anar augmentant, fins i tot s'hi van apuntar joves de poblacions veïnes. Les més veteranes del grup eren les capitanes de batuta, la Immaculada Puig, i la de bandera, la Maria Teresa Castilla. Elles eren les encarregades d'anar marcant, a toc de xiulet, els passos i els canvis de les execucions. El grup ha de fer unes execucions, uns exercicis, unes coses, al ritme d'una música. Per tant, llavors ha d'haver-hi una persona que els dirigeix, i a toc de xiulet, i amb unes senyals que fèiem, per exemple, amb les mans, o el que sigui, depèn dels xiulets, 2 o 3, indicaven el pas que havien de fer. D'anècdotes n'hi ha un grapat, i és que utilitzar la vareta no era una tasca gens fàcil i els va fer passar més d'una mala jugada. La que era capitana, la Maria Teresa Castilla, clar, es veu que li donava molt el sol en aquell moment i amb la vareta va quedar enlluernada i li va caure. Llavors al caure li va topar la dent i se li va partir la dent. Al principi, les Majorets no utilitzaven cap bastó. Amb el temps, però, es va anar perfeccionant la tècnica i la primera vareta era de fusta folrada. El gran inconvenient, però, era que pesava massa per fer-lo girar i de seguida van trobar-ne una altra de metàl·lica amb uns topalls als extrems, un de quadrat i l'altre en forma de pom, que actuaven de contrapès per fer-lo voltar. Això era el 8, que no me'n recordo ja fer-la anar, a veure si vola. El 8, després fèiem el torbellino així. Era una vareta molt més manejable i lleugera, però també exigia moltes hores d'assaig a la delegació de la joventut, l'actual Sidral. Entrenàvem un cop o 2 a la setmana, que entrenàvem en principi a la meva escola de dansa, però després anàvem a la delegació de la joventut, que es deia llavors, que ara és el Sidral, perquè allà hi havia un pavelló bastant gran i podíem actuar allà. L'escola de dansa Enriqueta Lum té els seus orígens a l'any 1962, quan l'Enriqueta tenia 18 anys. Les ballarines de la seva escola aprenien durant tot l'any noves coreografies i celebraven el festival de fi de curs en els coneguts Teatre Claver, Teatre Monumental, Cinema Foment o Sala Cabanyes de Mataró. L'any 1975, l'Enriqueta va inaugurar la seu definitiva de l'acadèmia, l'estudi de dansa i patinatge artístic Enriqueta Alum, ubicada al carrer Massavà número 25 de Mataró, on l'Enriqueta ha viscut sempre. Ben aviat aquest estudi es va convertir en pioner pel que fa a l'ensenyament de ballet de la capital del Maresme. També va ser la seu principal de les Majorets de Mataró.
portàvem la banda de cornetes i tambors de Mataró, de la Creu Roja, quan vam començar. Però després es va formar una altra banda, perquè a Mataró no existia banda, la d'en Laureano. Te'n recordes? El Laureano Casas. Arrastrava molta gent, perquè, escolta, des de que començàvem fins a arribar al parc portava una por de gent. Això era una cosa nova. Una cosa nova. La típica música de les majorets eren les marxes militars. Era imprescindible utilitzar músiques compassades i d'aire militar per marcar el pas de les ballarines. La seva banda va ser la d'en Laureano Casas, però al començament l'agrupació musical que les acompanyava era la banda de cornetes i tambors de la Creu Roja, ja que aleshores encara no existia cap banda municipal. Durant els 9 anys de majorets, la ciutat va reconèixer la seva tasca com a entitat de Mataró. Un dels homenatges més rellevants va ser el que els va retre el president de la Junta de Govern de la Caixa Laietana d'aleshores. El senyor Joan Masconcello els va fer entrega d'un estendard dissenyat i realitzat per Lluís Terri Cabris, conegut popularment a Mataró com en Terri. El Parc Central, el Camp del Mataró, el Palau d'Esports Josep Mora, el Velòdrom o la plaça de Santana eren les ubicacions més habituals de les majorets. Allà exhibien les seves coreografies i participaven dels actes populars de la ciutat. A poc, però, van anar ampliant el repertori i van començar a fer intercanvis amb altres grups. Per exemple, durant les Santes, la Festa Major de Mataró, convidaven a les majorets de Mollet o Figueres. Fins i tot, un any van tenir l'ocasió i el privilegi de visitar el camp del Barça. Sí, va ser tot un honor per nosaltres poder trepitjar el camp del Barça. Va ser motiu de l'homenatge del senyor Dalmau i Vinyes, de la campanya benèfica, i llavors hi havia molts de grups de majorets i diversos grups d'altres activitats i vam poder fer aquesta actuació en el camp del Barça. Després fèiem intercanvis, també, amb altres grups, inclús a França, a la Seyne-sur-Mer i a Perpinyà, i llavors nosaltres anàvem allà, 2 o 3 anys seguits i vam anar-hi, i elles venien aquí. Fins l'any 1980, les majorets de Mataró van esdevenir una icona més de les festes de la ciutat i de la cultura mataronina. Podríem comparar-les, per exemple, amb el que avui en dia representen els castellers i la família Robafaves per Santes o els armats i les confraries per Setmana Santa. Tant era així que fins i tot les majorets van fer-se fer postals i amb el que van obtenir es van finançar un nou vestuari de color violeta. Però, tal com explica l'Enriqueta, tot té un principi i un final. Nou anys van ser molt plens per nosaltres, amb molta il·lusió i molt de contingut d'actuacions. A mi em va omplir molt i em va agradar molt poder portar això a Mataró, aquesta agrupació deportiva, artística i cultural.